el ball de bastons de Guillem Castell, la centrada... David Jiménez Olímpic, David Jiménez Olímpic, gol, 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 de l'Europa, David Jiménez, que posa el córner directe, no la toca ningú, despista Isma Gil, i la centrada de l'onze escapulat, amb aquest peu de seda directament a les xarxes del conjunt numantí. Servirà Jordi Cano, la centrada al punt de penal, el remat! Gol, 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 gol de l'Europa! Gol de l'Europa! Gol de l'Europa! Riqui Vidal amb el cap, la centrada mesurada de Jordi Cano i el remat inapel·lable, imparable, que acaba al fons de les xarxes d'Isma Gil, el remat de cap imperial de Riqui Vidal. ¡Gol de la Europa! Mai sempre.